hola. Bueno, nosotras queríamos romper un poco con esta dicotomía de personas expertas y personas que venís a escuchar. Entonces, teníamos 10 minutos para hacer nuestra intervención, hemos decidido reducirla a 5 para comentar algunas cosas, pero luego nos gustaría escuchar lo que tenéis que decir, pues, algunas de vosotras. Hola, bon dia. Actualment la Rambla és una àrea de serveis monofuncionals, com ja estan, com s'ha anat parlant durant tot l'itinerari, perquè només té un sol tipus d'ús, el de serveis pels turistes. L'utilitzem per transitar d'un lloc a un altre. No, per favor. D'un lloc a un altre, normalment en transversal, però poques vegades en longitudinal. Perquè no entra dintre de la xarxa de proximitat de les persones que sí que vivim a Ciutat Vella. Els comerços de proximitat són aquells que resolen totes aquelles necessitats de la vida diària i crea, a més, coneixences i vincles amb el barri en el que vivim. Creiem, per tant, que la Rambla s'hauria d'equipar, la Rambla i els seus entorns, s'hauria de reequipar d'aquests usos quotidians per poder afavorir aquestes relacions quotidianes que necessitem. Els actuals comerços no potencien una economia local, sinó més aviat global. De qui són tots aquells locals de les Rambles? Ens hauríem de preguntar i segur que alguns ho podrà respondre. Si el turisme és riquesa per a la ciutat, a qui beneficia realment aquesta riquesa? No als petits comerciants o bé aquesta xarxa de comerços que sí que repercuteixen directament a una economia més local, que estan desapareixent, com bé ens ha dit el Josep, sinó que més aviat aquesta riquesa que genera el turisme és per a pocs i per a uns quants, no? I mal repartits, i genera més gasto públic, a més de problemes de convivència amb la gent que vivim en aquest suposat parc temàtic, en el que volen convertir Ciutat Vella, i de fet podríem dir que les Rambles ja ho són, no? Ja ho és un parc temàtic, on hi ha una entrada i una sortida, on hi ha uns recorreguts molt clars per on passes en aquest parc temàtic. Creiem que si s'elimina aquest teixit comercial ric i especialitzat, que no s'hauria d'eliminar perquè conforma una ciutat més diversa i sobretot més pròxima, no? Que és el que ens interessa. Vale, sí. Bueno, dentro de esta noción que tenemos nosotras de cómo debería ser la Rambla, pensamos que debería propiciar un uso donde coexistan estas dos realidades, ¿no? Por una parte, la realidad de las personas que viven en el entorno de la Rambla y que pudiesen utilizar la Rambla como un espacio próximo y un espacio cotidiano, y que esto coexistiera con el uso que deberían poder hacer las personas de otras zonas de Barcelona, otras zonas de Cataluña, que consideran la Rambla como un espacio identitario y de referencia. Sin embargo, bueno, también consideramos desde la perspectiva de género que los espacios públicos deben formar una red entre ellos y que faciliten la vida cotidiana de las personas para poder ir hacer desplazamientos a pie de unos sitios a otros. Sin embargo, la Rambla es un espacio público, pero no es un espacio de relación realmente, o de relaciones cotidianas. Y no solo no forma una red de espacios, sino que más bien es como si fuese una barrera simbólica que por una parte divide estos dos barrios. O sea, realmente pasar por la Rambla, para la mayoría de la gente que vivimos en Barcelona, es una experiencia que intentamos evitar en la medida de lo posible. Entonces, la Rambla como nosotras no la imaginamos, no es una Rambla, son muchas Ramblas, y que estas Ramblas puedan dar respuesta a las necesidades y a las experiencias de todas nosotras, que son diversas, ¿no? Cada una necesita una ciudad y un espacio para necesidades diferentes. Entonces, bueno, dicho esto así muy breve, nos gustaría que nos comentaseis vosotros y vosotras, vuestra experiencia, alguna experiencia cotidiana en relación a la Rambla, ¿no? Por ejemplo, no sé, aquí tenemos a María, que vive por aquí. Ok, good. A veure, jo puc parlar molt de nostàlgia de la Rambla. A Barcelona, quan et trobaves més o menys sol, sabies que venint a la Rambla es trobaries un o altre, que no t'esperava, però que te'l trobaves. Jo penso que les Rambles han esdevingut, com hem dit moltes vegades, un parc temàtic.
Jo recordo les Rambles de la Maria, la Monyos, recordeu tothom. Tothom la coneixíem, la respectàvem, a vegades feia coses que ens feien riure o plorar, però era una persona que era, vivia a les Rambles i que tothom la reconeixíem. O el mateix Ocaña, o tants d'altres, que eren, si no amics, eren coneguts, eren veïns. Això s'ha perdut i recuperar-ho penso que és inevitable. O sigui, ja la tenim ja molt perduda, a no ser que els que vivim tornem a ocupar-la, si no col·lectivament, individualment. Jo a penes hi vinc, i si vinc a comprar al mercat de la Boqueria, que abans n'han estat parlant, la veritat és perquè és més barat, que encara trobes coses més barates, però tens el risc de sortir a qualsevol diapositiva o foto de qualsevol turista que t'està traient les fotografies de dintre del mercat. Per tant, recuperar les Rambles penso que és una fita que hauríem de tenir tots, individualment i col·lectivament. I accions com la d'avui penso que les hem de repetir, no solament en aquest lloc emblemàtic, aquest lloc tan nostre, sinó altres espais que els estem perdent ja. Gràcies, Maria. A mi m'agradaria expressar una certa sensació d'impotència que crec que comparteixo amb molts de vosaltres. Tinc la sensació de que algú ha decidit que aquesta ciutat i concretament aquest carrer es converteixi en el centre de la prostitució, el tràfic de droga i tota la porqueria i tots els comerços il·legals de mitja Europa, i ni tan sols crec que siguin les persones que hem votat. És a dir, que no tenim cap control democràtic sobre aquesta decisió. Aquesta decisió l'han pres els capos de les xarxes de tràfics de droga i de prostitució i només tenim el recurs de patalejar i res més. M'agradaria que ens poguéssim posar d'acord més gent per poder fer força i dir democràticament com volem que sigui la Rambla i no que ens imposin un model que l'explota sense cap mania de rebentar-la, i quan ja estigui absolutament podrida i degradada se n'aniran a explotar una altra ciutat, un altre carrer d'un altre lloc, i aquí ens deixaran una ciutat i un carrer fet un namer, val? No, jo crec que en realitat lliguen molt les dues intervencions últimes, o sigui, el que diu la Maria de posar-nos aquesta fita tant col·lectiva com individual de recuperar la Rambla, de veure amb quin tipus de convivència i quin tipus d'ús se li dona a l'espai públic. La qüestió no és si venen unes màfies a decidir que exploten les Rambles o no, sinó a Raval o al meu barri hi ha hagut tràfic de drogues i prostitució tota la vida, hi havia unes normes de convivència que tothom respectava i que feia que tots aquests mons fossin possibles en el mateix barri, perquè hi havia una forma, un teixit social que tenia unes normes tàcites de convivència. Llavors, en aquest sentit, no és si decidim democràticament que les màfies venen o van, no? Les màfies estan en moltes bandes, al poder, al carrer, ho sabem, sinó això, com quin ús li donem a aquest espai públic que ha deixat de ser un espai públic per ser un espai merament de pas, no? I ahí, en aquest sentit, és més el que deia la Maria, el que està en les nostres mans és recuperar la Rambla d'una manera col·lectiva, comunitària, individual, com un espai de trobada i com un espai on construir la ciutat, on jo crec que, que el treball sexual hi cap, on el mercat negre també hi cap, perquè es dona en una gran metròpoli, però sent part del teixit social que té unes normes de convivència construïdes entre tots. ¿Puede ser una más? Una breve. Molt breu, és simplement la contaminació. El carrer també és per on passen tots aquests cotxes que veiem per darrere, que no podem sentir, però que també a la ciutat de Barcelona, al centre de les ciutats més denses del món, i gent que tenim criatures, veiem com l'índex de contaminació a la ciutat ha sobrepassat els límits permesos tots els dies de l'any, menys un dia. Proposaria també, amb una iniciativa tan bona com és aquesta, anar pensant en recuperar el carrer on ens ha invadit pels cotxes, no? Tant aquest com tots els de Ciutat Vella, diria, per jugar i per comunicar-nos.
Bueno, por último queríamos decir que nosotras no queremos la Rambla como es ahora, pero tampoco queremos recuperar la Rambla que había ahora. Queremos una Rambla nueva, o sea, la antigua, porque la Rambla que había antes también era una Rambla donde había jerarquías por clase, por género. Entonces queremos romper con eso también. Queremos una Rambla diferente. Y bueno, tal vez todo empiece por, como dice María, frente a los usos normativos que nos proponen, frente a transgredir estos usos y hacer unos usos relacionados con nuestras vidas.